Martorell es disposa d'una sèrie de diferents serveis dels quals poden fer ús les famílies, els joves infants i tota la ciutadania. Servei de Psicologia Infantojuvenil. Pertany a l'àmbit socioeducatiu i va adreçat a infants i adolescents d'entre 0 i 18 anys i les seves famílies. Es tracta d'un servei d'atenció terapèutica pels infants i adolescents de la població de Martorelles en risc d'exclusió social. A més d'un servei d'observació i suport a l'Escola Bressol de Martorelles per part de dues psicòlogues especialitzades. És un espai per oferir recolzament psicosocial, psicològic i psicoterapèutic a nens, nenes, adolescents i famílies amb dificultats, conflictes emocionals i de relació. A quatre grapes. Pertany a l'àmbit educatiu i comunitari i va adreçat a famílies amb infants de 0 a 3 anys. Aquest servei ofereix un espai de trobada per a famílies on, a través de xerrades de temàtica diversa, s'ajuda a afrontar els nombrosos canvis que suposa convertir-se en mares i pares. Crític. Prevenció en l'ús de drogues i pantalles. Aquest servei està gestionat per la cooperativa Eines, serveis socioeducatius, i pertany a l'àmbit educatiu, comunitari i familiar. El Crític és el servei de prevenció en el consum de drogues, pantalles i riscos associats de la Mancomunitat del Galceran, que s'articula als següents municipis: Montornès del Vallès, Sant Fost de Campsentelles, Vilanova del Vallès, Martorelles, Vallromanes i Santa Maria de Martorelles. És un servei presencial i virtual que ofereix atenció, assessorament i seguiment de les problemàtiques associades amb el consum de drogues i l'ús de pantalles. També es realitzen tasques de reducció de riscos a les festes populars i oferir informació per a professionals i alumnes. Escola esportiva. La regidora d'Esports i Educació impulsa una programació d'activitats esportives per petita infància. L'Ajuntament de Martorelles vol oferir a totes les i els infants la possibilitat de practicar esport de forma regular des dels 3 anys, amb un equip multidisciplinar que transmet els valors i la formació que pot assolir l'esportista amb la pràctica d'aquestes activitats per al seu desenvolupament, tant a nivell motriu com cognitiu i social. Les places són limitades. Lleure Esport. És un projecte que neix el 2010 amb la col·laboració entre els departaments d'Esports i Educació, per tal d'oferir activitats diverses de lleure i d'esports adaptats a les diferents edats dels participants. Va adreçat a infants de 3 a 14 anys. Té lloc en dates festives de les escoles per tal de poder conciliar la vida familiar amb la laboral. Es realitza en el casal de Setmana Santa, casal d'estiu, casal de setembre i parc de Nadal. Es fonamenta en una visió global, plural i integradora dels infants i pretén una educació que des del temps de lleure potencia el desenvolupament de la personalitat, les relacions d'amistat i respecte, la socialització, l'aprenentatge en un entorn no formal, la creativitat i gaudir de les activitats i del temps de lleure. Activitats de Nadal. Des de fa molts anys, dins del nostre servei d'activitats familiars es realitzen de manera transversal entre els departaments de Cultura i Educació un seguit d'activitats per tal de gaudir de la màgia de les festes de Nadal. Any rere any s'ha anat ampliant i millorant, amb l'objectiu de proporcionar espais de trobada i de fonament de la cultura tradicional. Podreu trobar tota la informació que busqueu i més al web de Martorelles.